Bona tarda. Bona tarda. Avui celebrem estem en ple maig aranès de la Universitat de Barcelona i per tant doncs, no podem més que celebrar-ho i felicitar-nos-en. Bé, ho aconseguirem. Prometo que ho aconseguirem. A veure, el que estem fent aquí avui és una cosa que hauria de ser i que ha de ser i reivindiquem que sigui absolutament normal, que és que la Universitat de Barcelona aculli manifestacions de cultura i de llengua araneses, que és el que, això, insisteixo, ha de ser i volem que sigui del tot normal. I per això doncs, estem celebrant el tercer maig aranès, això vol dir que tenim ja la celebració una mica consolidada, vol dir que fa tres anys que estem fent no només concerts i xerrades i conferències en aranès i sobre l'aranès, la cultura i la llengua araneses, sinó que a més doncs, estem fent cursos de llengua aranesa absolutament reglats a la Universitat de Barcelona. Insisteixo, tot això ha de ser normal i volem que sigui normal i que no sigui una cosa que haguem d'explicar especialment. L'aranès és llengua oficial a Catalunya i és normal que la Universitat de Barcelona aculli l'aranès. Ja està, i punt. Per tant, res més sobre això. La resta, doncs, en aquest maig aranès hi hem fet dues conferències, saberudes i interessants, i avui toca, divendres al vespre, divendres a la tarda, toca passar-nos-ho bé. Per tant, doncs, toca que Elisa Salomón ens expliqui una rondalla, la condaire i mestra Elisa Salomón ens explica una rondalla, i després Sarabat doncs, ens explicarà, ens farà el seu concert de música aranesa i en aranès. No m'allargo més perquè el que és important és el que ve a continuació, o sigui que tots plegats, moltes gràcies per ser aquí i ens retrobem l'any vinent. Moltes gràcies. Bueno, bona tarda a tutti. Força gràcies per haver assistit a aquesta tarda d'aquesta massada a l'entorn de l'aranès. Hi ha tres anys consecutiu que mos trapam en aquest marc immillorable de la Universitat de Barcelona, aquests jardins. En tot, acabar els actes del maig aranès o del maig aranès que organitza la Universitat de Barcelona. Ara qual vull agrair força que hi hagi aquesta iniciativa i aquesta sensibilitat de cap a la llengua aranesa. Sobretot a Teresa, a Joan, de Contada amb Ju, no sabia on ets ara, de Contada amb Ju, hem de participar perquè a Ju me força il·lusió. Cada any m'encanta, m'engresqui, quan arriba el dia com avui sóc plea de nervis, m'he molt de goi trobar-me ací, amb gent tan coneixuda, amb alumnes o exalumnes, amb gent de la Val d'Aran, amb amics, amb la meva família, i la meva illa s'arriba. també en guany hi ha altra cosa que vull comentar-vos i que vull agrair, i que me senti força contenta d'estar acompanyada per aquesta gent de l'est, me sentia afortunada. Ensenyau, de Salardú, de la Val d'Aran. Aquesta gent ens ha baixat a compartir aquesta tarda amb nosaltres. En tot pensar, jo digui, quan comença l'hostieu, quan acaba l'escola, tu estem vam a la Val d'Aran i tu estem coincidís que hi era el pont de Sant Joan o era diumenge de Sant Joan. Ell el concert d'Eric qui mos da a Tajú, com a l'inici a l'estiu o a les vacances. Ell com a començar l'època que ell magnífica, que ell era l'estiu. I a la vegada jo pensé, ell 24 de maig, just d'ací un mes, si tot va bé, serà a la plaça de l'Est, les tornarà a m'escoltar. I a la vegada pensé que era una polida coincidència de trapar-nos ací avui aquesta tarda. Si no ho haguets vist ja més, era crema de l'Aro en l'est, i ho haguets d'anar, i vos convidi, perquè hi ha experiència
màgica que se de viu ser estimats era valdarans, ser estimats era aranès, ser estimats les tradicions, les cultures de araneses. Bueno, seguis aquí. Si heu vist el programa, o si heu vingut així, sabràs que jo vau contar arrenc dues o tres petites llegendes. Me sembla que el primer any parlarem de Gigant Mandroni, eren passat quan era llegenda de la Maladeta, en quan diguia que pugui contar, que les vau contar. Me n'anè a cercar els meus noms de la gent dels pobles de la Val d'Aran, vau a parlar dels corbillers de l'Es i de Cernallers de Bausen. He vera causeta més que us contaré. Suposi que si coneixets era Val d'Aran, sabràs que l'Es és un poble que se trape ja molt a prop de la Termiera, de l'Occitània Grana, i han un mal nom, que se diuen Escurvillués. I per què? Perquè se diuen a tau. Quan era llegenda, això ell hagués mal nom i enturat de força llegendes, més era història, ell que era gent de l'Es. Avui, dieu per este un dels pobles que amb menys nautada de la Val d'Aran, volien artenye arribar so més tan au possible. Arribar en quiat seu, o arribar en quiat solei, o arribar en quiat alua. I pensaven, com podem arribar tan tan au? I calcularen, i pensaren, i avui no hi ha idea. Era idea siguec. Vam a remassar tot i escurvillús, que no sabets que són escurvillús? Mos a poderia contar cau carrers? Escurvillús són ues cistalles, etes de vime, o de mata, que servien els pagesi en ta mete et llems, en ta llemà es terres, en les, com en tots els pobles, i avui força pagesi, ell es calia i a les terres. Ara veig, els corbillos eren ues cistalles d'una notada tau, les omplien de llems i se'n servien, les transportaven als prats, en l'ana, uns prats, i amaven a la terra, les terres. Ara veig, dideren, vam a remassar tots els corbillos des cases i podem ir a tur ben nauta i dilleu, artenyem a arribar en què et seu. I a tau que queren, era gent de totes les cases, tots els vesis, portaren els seus corbillos i començaren a era tur o era escala en t'arribar tan au. I què passec? Que els corbillos s'acabaren i eri no havien arribat on volien. I no volien deixar d'artenyer et son somni, et son desir. Ara veig, pensaren, ja està, era solució en ell. Si volem seguir pujant, treguem et de baix de tot i vam, seguim pujant. I a croc que decidiren, i a tau que queren, i clar que entre ell et corbinyo de baix, que tot i els autis es barriqueren per terra, i a la vez els vesis de l'Es se quedaren sense et desdir d'arribar tan au, més so tan au possible. Per a croc, se suposa que se les ha quedat amb un nom d'escurvillués. Per a cro, escolta, que ara vau enlaçar amb l'altra història, d'això que vos he parlat des, de la net de Sant Joan, per a cro, no vull dir d'obsessió, però per desir o les ganes d'arribar a tu estem tan au, dieu-hi que han aquesta tradició tan polida, de la quilla i de la crema de l'aro, que ja la coneixet, suposi més, ja que faltes un que avui un mes no volia deixar passar aquesta tarda sense relacionar que contàveu-vos un senyor en què consistís aquesta esta que hi impressionant. Doncs era l'aro, era crema de l'aro, era net de Sant Joan, ell era crema d'un tronc que baixen els vesis de l'est en mes de mai, en aquesta de la xasclada, le baixen, le transporten tot i tar a plaça, le premanissen, xasclen, le dauricen en erecles, en ta que se seque més ben el tronc,
és aquí que l'he deixat emplaçat. Perquè en la plaça de l'Est, ell t'estem plantat tronc, eraro, que se quillec eren anterior. A la vez, t'estem ja aquest aro aquí, que bueno, i com un simbeu de, també de protecció o de, no sabi, hi ha un màgic, que tot eren ell aquí o en miei, que se pot veure. A la vez era net de Sant Joan, se cremera o que avui ha estat quillat, era anterior, se premanís uns dies d'empius, el dia de Sant Pei, se quille, se plante, era aro que se cremarà ara d'empius. Ell ha estat entornejada de màgia, de música, de huec, d'alles, de dansaires, de músics, ell impressionant. Bueno, pensi que dilleu eraro de mera història d'Escorbillo és ell força relacionada. Vos convidi a anar-hi, quan, si hagués oportunitat, si no hi hagués estat ja més, anar-hi. Era net de Sant Joan perquè va haver a pena. T'omplissis de bon rotllo, de, no sabi, d'energia molt positiva. A la vegada me'n vam de l'Est, vam a Tallau de Poble, preciós, un dels més polidint ajut de la Vall d'Aran, que hi va usant. Sabet, le coneixets? Sí? No. Hi ha gent que encara no anarà a Vall d'Aran. En Bausen és vesís també en Llautema un nom, que són els cernallers. Sabets que hi ha cernalla? No? Tu tampoc? Sí. Hi ha cernalla, ell ha espècie, bueno, era cernalla aranesa, hi ha espècie autòctona de la Vall d'Aran, ell com a hi ha sargantana. I a la veig, quan era llegenda, que un viatge, un vesic de Bausen, vedec una cernalla que corria per aquí, per un carrer, i que avui en la boca cau carrer de Ludent. Ludent. Podia, s'imaginec, una moneda o una peça d'or. I a la vegada et vesic de Bausen que volec atrapar a cernalla en ta prene so que avui en la boca, perquè ta daet era i va causar balusa i la volia ta daet. I comencé a perseguir la cernalla, era cernalla que corria més, et vesic al darrer, no l'atrapau, era cernalla s'amaguec en el tur del campanau de la gleixa de Bausen. Total, que et vesic digué que ara ja m'he quedat sense res. Com et vau a artenyer? Com la vau a prener? Com et pugui avui era moneda o era peça d'or en la meva possessió? Se la que dic, era el dia de començar a desell et campanau, era tur, peira a peira. Es vesdís que l'evederen, aneren a ajudar-lo, entre tot i començaren a desmuntar el campanau de Bausen. I quan l'haueren tot desmuntat, i veritat que traperen la cernalla, en un corneré, tota espantada, damb una huella daurada en la boca, una huella d'arbre que anunciau que arribau era tardú. Simplement era cro, que segurament de més raïs de soleil, però més imaginé que a cro seria que corrent d'impressionament valuós en tada et. I des de la veig, també que els vesics de Bausen se les nomena a tau, els cernallers, per la història de seguir i perseguir a Iua Cernalla i de desmuntar tot el campanau. A la vegada, no vull acabar sense parlar un senyor de meu poble, que hi vosaltres, que, a veure, hi ha petita llegenda, també, era llegenda de vosaltres, ell, bueno, això que vos vull contar, ell era, bueno, hi havia llegenda, de quan hi havia era peste, en Europa, en vosaltres se decidic, o pensaren, que si era peste no hauria a cap de persona en poble, construirien o bastirien 7 capelles tot a l'entorn del poble, no se sap ben bé si entre agraïment, a veure, era història i que
eri decidiren que si era peste no ausie a cap de vesin, no arribau en poble, construiren aquestes capelles. E passe catau, era peste no arribe que en que abusos, no morí cada res, i a la vez començaren a entornejar el poble de capelles. Els cuaus encara són lleguades, els cuaus han una vida pròpia, perquè cada dia, cada any de sant de la capella se va o en rumiatge o s'hi va a missa, també se dansen balls aranès i en veraderes. I a la vez, bueno, pot este que, a veure, no se sap ben si sigue que era construcció per agraïment de no haver arribat a la pesta en poble, o per, o cuma, o se digueu se construïren abans, enta, com a una centura de protecció enta que no arribesse. Hi ha com a les dues versions. Els capelles les trapam totes en poble, excepte la de Sant Antoni, hi ha una dedicada a Sant Antoni, Sant Roc i patron de Bossós, Sant Serat, Sant Joan Crisòstom. Aquesta de Sant Joan Crisòstom, que hi plaça d'en Cap de la Vila, hi ha una història també, que la cundi molt de pressa, bueno, que ell, i com a xocanta, perquè un any, no me'n prengui quin any era, eren 80 i pico, que hi ha hagut una gran lleguada, hi ha hagut un lagueig. Saps què hi ha un lagueig? Quan hi ha una avalanxa de neu que baixa. Baixec, a la vegada hauria arribat i hauria arrasat amb una part del poble, sobretot de Cap de la Vila. Era capella de Sant Joan Crisòstom, era en mi del recorregut del lagueig, desviec era neu, per tant, tota era gran quantitat de neu que baixava, se dividic. Per tant, no ec a cap de mau en poble. I una cosa molt polida, perquè et delai molt a prop de casa nostra, o sigui que anec ben. I d'empús també hi ha, no sabe quina no he dit, era de Santa Eulària, que nau en la Sola Casteràs, en un castell que hi ha en Bossós, a Desús, Sant Antoni, que hi ha en Portillón. I ja tau com a els vesis i vesies de Bossós es regraïren o se defeneren de l'atac de la pesta nera. Avui metí un petit recorregut pels pobles de Bajaran, de Quatelocs, de Tersung de Quatelocs. No he condat arrenc de Canejan, que és un poble que m'encanta, també que és preciós, més, i que no sabia cap llegenda de Canejan. Ja cercaré tant que venc, si tot va bé. Més que, bueno, vos convidi perquè, bueno, mos hem centrat en aquella part de Baix d'Aran, que digueu no hi tan coneixuda, perquè tota era part de nau molt coneixuda, per pistes d'esquí, per turisme, tal. Més, vau molt la pena. Hi ha pobles preciosos i amb històries increïbles, amb gent fantàstica. Amb això, me sembla que vos deixin amb la part important de la tarda, que hi era música, que mos acompanyarà i que de mori que vos arribi en cor, perquè i una manera preciosa de transmetre era cultura, en aquest cas aranesa, no? A comptar dels cançons i de la música i des danses. Per tant, endavant, Sarabat d'Aran.